faula, que es diu el Carnaval de los Animals. I han vist un dia tots els animals van veure un cartell molt gran que deia Carnaval del poble. Tots els animals esteu convidats. Recordeu que heu d'anar disfressats. ¿A vosotros agrada anar al carnaval? Me encanta. ¿Les encanta? Molt bé. ¿De qué te agrada anar disfrazat? Pues a mí del tiburón. Oh, de tiburón i a tu, molt bé. El tiburón és borratxa. Li agrada menjar tots els peixos, oi que sí? Sí. Oh, i a tu? Què t'agrada? Me agrada hacer nada. Una hada. I a tu? Un dofí. Molt bé. És molt amic de los humans, no? I l'hada és molt meravellosa. Oi que sí? Bueno, continuem. Aleshores, els animals van sortir corrent, a buscar. Què volien anar a buscar? Sabeu o no? Què tindrien que anar a buscar? Anar a buscar la disfressa. Sí. Per anar a aquest ball tan important i esperat per tots els animals. Aleshores, quan el cel s'havia fet fosc i brillaven els estels en la bonica lluna que il·luminava el camí, tots i cadascun de los animals van fer la seva desfilada per anar a aquest ball tan important. La Salma i l'Asmin van ser convidats també, però a formar part de l'orquestra. De cop i volta van sentir el piano i el violí. Calleu! Ha arribat el rei de la selva. Ha arribat el senyor Leó. Amb pas solemne i firme arribava al gran ball el rei de la selva. Bramant tant, però tan fort, que espantava tothom. Uix, quina por, deien tots els animals. Al cap d'una mica, ai caram, sembla que tremola el terra. Jo sóc l'elefant, el més forçut que hi ha. Amb la meva tropa al davant, tota gestirant-la, puc arribar a tot arreu. Encara continua la festa. Ara qui vindrà? Qui vindrà? Zig-zag. Ja he arribat. Em dic Cangur. Si m'ho permeteu, el meu fill i jo ballarem tota la nit. Zig-zag, zig-zag, zig-zag. El meu bec no és
la meva presentació. Quiquiriquí! Els dits de les dins es desplacen amb subtilesa sobre les tecles del piano i ens ofereix una gran melodia que fa sortir bombolles de l'aigua del mar. I ara, els peixos estan dansant. Qui vendrà? Ah, molt bé, sí. No. Qui és? L'Assa, molt bé, l'has endivinat. És un asa, vinga. Sí, és un asa. Qui brama així? Va dir la nerviosa cantant. Qui trenca la meva tranquil·litat? L'asa no. Perdó. A mi m'agrada bramar quan el sol està a punt d'amagar-se. No fa res. No fa res. No fa res. És una tortuga. I tant, senyora. Ha arribat la senyora Tortuga. Ui, perdoneu. He arribat tard perquè he patit un accident. Ui. Todos diuen que amago el cap. El que ningú diu que sóc la més lista de totes. Veus, no fa res. Ja tots reunits van ballar, molt contents, tots junts, gaudint de molta música i comparses durant tota la nit. Conte contat, conte acabat. Moltes
nosaltres més us ha agradat, d'acord? I després farem un collage, enganxarem tots els dibuixos de vosaltres i farem una foto i ho deixarem ahí per portármelo yo como record, d'acord? Muchas gracias. Agradezco su venida aquí y espero que puedan gaudir, puedan o disfrutar de los cuentos. Gracias a la asociación, a los amigos de la asociación, los hermanos de un año. Agradezco también a la Nuria y a la Clara que están conmigo desde las 10 de la mañana. A sus padres, por favor, muchísimas gracias por haber querido que vengan y me acompañen. Es la segunda presentación que me acompañan. Y a todos ustedes por tomarse una tarde y venir a la presentación. Y bueno, efectivamente yo he nacido en Perú, soy de la zona de Chiclayo. Y también aprovecho también el saludar y felicitar la zona de Vic, lugar de acogida de donde vivo los 14 años que vengo viviendo aquí. Por otro lado, quisiera hacer una pequeña síntesis como una mena de reivindicación de todos los profesionales que venimos de afuera con estudios superiores, que venimos de otros países, y la inclusión total profesional muchas veces no es tan fácil. Es un gran proceso, aparte de muchos procesos administrativos que también dificultan la integración. Muchos de los que estamos aquí, que hacemos la asociación, somos gente que tenemos carrera y hemos venido a vivir a otro país. Muchas gracias.